Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les obres del Palau de Justícia de Gandia estaran finalitzades el proper mes de març. La construcció del Centre d'FP Integrat de Gandia està en l'aire. Amb un Palau de Justícia quasi finalitzat, la gran pregunta ara és quan es posarà en marxa el nou edifici. La consellera de Justícia i Interior, Elisa Núñez, no ha volgut donar una data concreta, però confia en que siga el més pronte possible. Un únic immoble que ha comptat amb una inversió de 21,6 milions d'euros de la Generalitat i que aglutinarà els 11 juzgats que componen en l'actualitat el Partit Judicial de Gandia i que per primera vegada tindrà espai reservat en tota una planta per habilitar fins a 3 jutjats més en un futur, si fos necessari. La consellera ha posat l'accent respecte al servei que es prestarà expressament a les víctimes de violència de gènere, dotacions amb les quals es complementarà l'acció del jutjat. Que l'edifici ja s'ha hecho projectado para los futuros juzgados que puedan ser creados en la ciudad de Gandía. Estamos hablando de que hay una planta totalmente reservada que va a tener infraestructura para 3 futuros juzgados. Es el momento, evidentemente, de reclamar al Ministerio y al Gobierno de España que nos dote de los medios, no solamente materiales, sino también humanos, de plazas estructurales para los juzgados de toda la comunidad valenciana. Y es importante porque hay que tener en cuenta que tenemos muchos de nuestros juzgados con una sobrecarga de trabajo que supera el 300%. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, està present en la visita que realitza avui la consellera al Palau de Justícia. El socialista ha agraït no sols la inversió de la Generalitat, sinó que també ha indicat que en breu dotaran el districte de Santana d'un nou aparcament en superfície de fins a 225 places per a donar servei a la zona. A més, en previsió de la forta pressió que tindrà este districte en places d'aparcament, l'Ajuntament de Gandia també signarà un acord amb l'empresa que té en l'actualitat la concessió del pàrquing de la plaça Elíptica República Argentina. Per cert, la consellera de Justícia i Interior també ha estat molt prudent a l'hora de definir el futur de les actuals instal·lacions dels jutjats de Ros de Corella. Núñez únicament ha indicat que està afectat l'ús de l'actual edifici i que serà patrimoni el que haurà de decidir en el seu moment sobre esta sessió al consistori. Además de eso, también habrá acuerdos con el parking de la Plaza Elíptica República Argentina, que sabéis que es un gran aparcamiento municipal al servicio de esta infraestructura judicial y que además es prácticamente anexa al nuevo Palau de Justicia. En este momento esos edificios tienen una afección de uso y es necesario que hasta que estén en uso no se les puede ceder. El nou centre d'FP Integrat de Gandia, que es preveia construir en la zona de Beniopa Passeig, corre perill de quedar-se sense executar. Així transcendia ahir al programa L'Anàlisi, en Telesafor, quan la primera tinenta d'alcalde, la nacionalista Alicia Izquierdo, destapava que este projecte, inclòs en el pla edificant, podria quedar-se en res, malgrat comptar amb consensos i la petició expressa per part del col·lectiu empresarial que aposta per la formació d'alumnes que puguen atendre les seues demandes laborals. Recordem que este nou espai educatiu ja compta amb una parcel·la dotacional de 14.000 metres quadrats cedits per l'Ajuntament a la Conselleria per a ser desenvolupada mitjançant el pla edificant. No obstant això, el nou Consell podria deixar aparcat aquest assumpte, una cosa davant la qual alguns dels representants polítics a la Corporació Gandiana han expressat el seu temor. Esperem que aquest projecte de l'FP, del Centre Integral de Formació Professional, que estem un poc ahir, pues, amb aquest ahí, perquè que veiem que dins d'aquest panorama de l'edificant de la Generalitat sembla ser que està un poc en perill. És evident que n'hi ha hagut un canvi de govern i un canvi d'estructures, és a dir, ahir jo el que sí que tinc que manifestar com a portaveu del PP és que anem tots de la mà. I en la mateixa línia, en educació, ens passarà el mateix. Estarem ahir la lluita d'un centre integral de l'FP que està consensuat en tots els sectors. Per tant, no podem perdre aquesta infraestructura i ahir ens trobaran per ajudar-la.
Un dels temes que va protagonitzar el programa de l'anàlisi d'ahir va ser l'anunci de la Conselleria de Sanitat sobre l'obertura en febrer del Centre de Salut Integral de Roís de Corella. Tots els representants de les forces polítiques de la Corporació Municipal de Gandia s'han mostrat satisfets perquè el nou servei entra en funcionament, tot i els retards dels últims mesos. També, en relació amb qüestions sanitàries, donaven compte dels seus dubtes sobre l'ampliació de l'actual Hospital de Gandia, una actuació compromesa per part de la Generalitat Valenciana i en la qual el consistori ja ha cedit els terrenys per a les obres. Estava criticat sempre que l'hospital nou té una carència en urgències, en la UCI i en paritoris. Nosaltres ja havíem cedit el terreny per a l'ampliació de l'Hospital nou. Esa es la asignatura de vostès ara, senyor Vox i senyor Partit Popular. Va vindre el conseller la setmana passada i no només va fer l'anunci de l'apertura del centre de sociosanitari de Roig de Corella, sinó que, a més, va donar quatre bones notícies per a la ciutat. Home, és una molt bona notícia, perquè nosaltres el que volem és que s'obri el centre i que ja era hora que s'obrira. La verdad es que hay que felicitar, vamos a darles la enhorabuena a todos los pequeños comerciantes de la zona que han aguantado carros y carretas desde que desapareció el antiguo hospital. La Comunitat Valenciana és una de les regions del món amb major taxa de donació d'òrgans. Amb un total de 609 trasplantaments d'òrgans sòlids, la Comunitat Valenciana va ser en 2023 la regió d'Europa amb més de 5 milions d'habitants amb la taxa més elevada de donació de pacients morts. El nombre de donants va augmentar en els hospitals de la comunitat entre 2022 i 2023 en 24, un increment pròxim al 10%. D'entre esta donació, l'Hospital de Gandia han sigut 4 les donacions d'òrgans després de la mort dels pacients per a sistòlia o mort cerebral. El coordinador de trasplants, el cap de servei de l'UCI, Manuel Solera, ha valorat positivament aquestes dades i agraeix aquestes donacions que ajuden a salvar vides. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. L'esport femení està d'enhorabona i més en concret l'esport col·lectiu, i és que este cap de setmana tant el Club de Futbol Gandia Femení en el seu equip cadet juvenil com el Units pel Bàsquet Gandia amb el seu equip sènior femení arribaven al final de la primera volta o de la primera fase i ho feien els dos amb un ple de victòries. Pel que fa a les blanquiblaves, 10 victòries en 10 partits, 81 gols a favor, tan sols 2 en contra, i a més amb la curiositat de que totes les 18 jugadores, portera inclosa, han anotat algun gol durant este inici de temporada. Elles, les jugadores de Vicent Moreno, són líders en la seva categoria i tenen el gran objectiu de buscar l'ascens a final de temporada. En quant al bàsquet, el Farmàcia del Paseo Units pel Bàsquet Gandia també 10 victòries en 10 partits, 0 derrotes, i sent a més la defensa més dura i més fiable de tot el grup D de la Lliga Preferent. El gran objectiu, per què no, és somiar a estar a final de temporada en la lluita per l'ascens a categoria autonòmica, encara que segur que les xiques d'Ivan Frasquet tenen entre sella i sella aconseguir este ascens a final de l'any. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.